Bé, moltes gràcies per assistir a aquesta segona conferència del cicle de la Setmana de la Ciència. Avui és una miqueta especial perquè seguim, bueno, per dos raons, no? Una, seguim portant ciència de primer nivell, però a més avui portem ciència de casa, perquè portem ciència feta des del campus de la UPB a Gandia. Està bé, i és la nostra intenció, portar gent de... No, faça falta, perquè la ciència no té fronteres ni res. Però també està bé, de tant en tant, mirar el que uno fa en el seu poble i en sa casa. En aquest sentit, bueno, pues avui tenim una científica del campus d'ací de Gandia. No sé si ho conegueu, però en el campus de Gandia n'hi ha una unitat d'investigació. La majoria de professors del campus de la UPB a Gandia estan en un institut d'investigació que es diu l'IGIC, que és l'Institut de Gestió Integral de Zones Costeres, que el que busca en un món tan especialitzat i cada vegada més especialitzat, com és el món de la ciència, és concentrar els esforços investigadors del campus en un determinat camp, que és el mar i especialment les zones costeres. No ha de ser fàcil trobar un camp on aunar la investigació d'un campus on hi ha ambientals, turisme, telecomunicacions i comunicació audiovisual. Al final van trobar aquest camp on gent de diversa procedència i de diferents àmbits d'estudi aunen els seus esforços en un camp concret. La ciència té el seu ritme, no és un ritme ràpid. Jo crec que per això moltes vegades els polítics sí que de boqueta tots volen invertir en innovació i en ciència, però en el fons saben que els diners invertits avui van a donar fruit d'ací molts anys, probablement quan ells ja no estiguen. El nostre campus té 25 anys, és un campus jove i per tant la investigació ha seguit el seu ritme i jo crec que està començant a donar fruits molt, molt interessants. N'hi ha gent estudiant temes de medi ambient, n'hi ha gent estudiant temes de biologia, especialment de biologia marina, n'hi ha tota una línia de física acústica aplicada al medi marí, n'hi ha gent que té temes de socioeconomia, etc. Vale, això va donar fruit. Ara un pas endavant en l'IGIC ha sigut un acord en col·laboració en l'IEO, que és l'Institut Espanyol d'Oceanografia, que és la gran institució espanyola d'estudis oceanogràfics, i han creat una unitat mixta de tecnologia marina, és a dir, que se van fent cosetes, i un exemple és la nostra ponent d'avui, és Maite. No? I a més, també és un exemple d'això, de com que anar sembrant perquè d'ací uns anys això vagi donant fruits. No? Ella és titulada, va treure la carrera en el campus, després va treure el doctorat, després ha entrat com a professora, ha anat investigant, ha fet el seu grupet d'investigació, va fent les seves col·laboracions, es col·labora molt, per exemple, en la Universitat de Baja California, i van fent investigació i això va així, al llarg dels anys va donant influïts. No? I a més, és que les persones individualment van fent currículum, doncs també el centre d'investigació i el campus doncs va creixent i adquirint nom. Bueno, doncs part d'aquest treball que ha fet Maite i de la seva investigació és el que va presentar-nos avui. No? Treball sobre ecosistemes costaners i fitoplàctons vistos des de l'espai, doncs és part de la seva feina de recerca, una feina molt puntera i que estic segur que ens aportarà moltes coses interessants. Moltes gràcies. Ja ho dic sempre. Gràcies. Gràcies. Ja, les hores que són del dia, agrair en primer lloc a tots l'assistència. Vaig a tractar de que la xerrada siga entretinguda, que no siga algo pesat d'escoltar, i al finalitzar qualsevol tipus de pregunta o curiositat que vulgueu consultar-me tindrem temps per a debatir un poc. Com ha dit Lluís, la presentació de la que vaig a parlar-vos és què passa en els ecosistemes
costaners i com els podem observar per una cosa que es diu sensors remots, per teledetecció. És a dir, com ho vegem des de l'espai. Aleshores, jo ahir el primer que plantejaria és una primera pregunta, no?, oberta al públic, que és de quin color és l'oceà? I què em contestaríeu? Els meus alumnes em miren ja pensant pregunta trampa. Val? Correcte, de color blau és en el major part de l'oceà es compleix això, és de color blau. Però hi ha una sèrie de matisos que passen sobretot en les zones costeres i que són els que anem a explicar en la sessió d'avui. Val? El primer que voldria dir és quan important és això que anomenem color de l'oceà. És important per molts motius, però estant en una ciutat com és Gandia, que és eminentment turística, i turística basada sobretot en un producte de sol i platja, el valor de l'oceà i del seu color és inqüestionable. És, en primer lloc, podríem dir que és un recurs turístic. Ahí tenim una imatge de la platja de Gandia. Sempre que entrem a la publicitat de què es pot fer a Gandia, un dels principals elements és la platja. I no sols a Gandia, sinó a tot arreu del món, el color és un requisit indispensable per a que siga atractiva una determinada platja. Què es busca ahir? Que tinguem una aigua transparent. A tots ens encanta ficar-nos a l'aigua i aquests dies on ens podem veure fàcilment els peus perquè està completament transparent el color. És un recurs que a moltes campanyes publicitàries es fa ús. Per exemple, si teniu una platja a Formentera, i ho he destacat, no sé, se veu bé la transparència? Arribeu a llegir? Bàsicament perquè parlen de que l'únic lloc en què es podria comparar és en el Carib, perquè tot el món pensa en el Carib com aquesta platja d'aigües transparents. Val? Aleshores, a nivell general, sí, és blau, però, com hem dit, pot ser de molts colors. Així teniu un exemple de distintes imatges, totes se corresponen a aigua de mar, però té tonalitats molt diferents. Aleshores, el que anem a explicar un poc és a què es pot deure aquestes tonalitats. I aquests canvis, principalment, se van a restringir al que és la zona costera, és a dir, a la zona que està més pròxima a la Terra. Per què? Perquè en aquesta zona de contacte és on hi ha un aport des del continent cap a la mar. I aquest aport pot portar distints components que faran canviar el color. Aquest color blau que observem, o aquestes variacions del blau que podem observar, es deu a que quan tenim una llum, un raig de llum que incideix en un determinat objecte, i en aquest cas l'objecte és la mar, anem a tindre distintes possibilitats. Podem tindre que la llum incident directament es reflectisca i torne cap al medi que l'ha emitida. Podem tindre una dispersió, que és quan no hi ha un únic canvi de direcció, sinó que una dispersió en moltes direccions, però també pot passar que s'absorbisca. Val? El que jo tinga reflexió o jo tinga absorció va dependre d'un paràmetre que és la longitud d'ona d'aquesta llum incident. Quan tenim la llum blanca, tots pensen que és algo prou conegut, que la llum blanca és el resultat d'una sèrie d'espectres electromagnètics en tot el rang de llums. Què passa en la mar? Què passa en l'oceà? Que aquelles longituds d'ona més llargues, que serien les que tenim en el roig i en l'infraroig, immediatament que penetren en la superfície de l'aigua, són absorbides. Per tant, no anem a tindre una reflexió de color roig o va ser mínima, així que l'oceà no serà roig. Quina llum és la que s'absorbeix? La que es reflecteix, la que més es reflecteix i es pot veure
per la capacitat de penetració que té en la columna d'aigua. Si ens fixem així, són quasi 300 metres. Això ho sabem molt bé els bussejadors, controlen molt bé perquè en les profunditats el color en el que vegem les coses canvia precisament per l'absorció i la reflexió. Aleshores, el color blau és aquell que té més capacitat d'entrar a major profunditat i ser reflectit. Per tant, allò que puguem observar des de la superfície dependrà d'aquell component que és reflectit. Val? Aleshores, aquest component depèn també de quins components tinc jo dins de l'aigua. Si jo estic parlant de la mar, el principal component van a ser les molècules d'aigua, que seria aquest element que tenim ací, que va produir una reflexió. Però, a banda d'aigua, tenim altres components. Jo trobo que no es veu massa bé, però tenim una part que són les partícules minerals, el detrit, és a dir, allò que provindria de l'aport, per exemple, de sediments d'un riu. Tenim el que s'anomena matèria orgànica colorejar. La matèria orgànica colorejar és perquè quan tenim una degradació de matèria orgànica, i què és matèria orgànica? Matèria orgànica pot ser el mateix. Jo tinc un aport d'un riu i el riu no sols porta sediments, també porta vegetació. Per exemple, així, cada vegada que tenim episodis de ruixats intents, acaba arrastrant tota aquesta vegetació que tenim en el llit del riu i portant-lo a la mar. Aquesta vegetació, una vegada dins de la zona costera, comença a degradar-se i això produeix una matèria orgànica que té un color groc. I per últim tenim el fitoplàncton, que és, diguem-ne, l'estrella del color de l'aigua en la mar. Val? Així teniu diferents imatges un poc perquè comencem a detectar cada component, quin color va donant. Quan tenim la matèria orgànica colorejada, el que dona és un color ataronjat, un color groguenc, val? Depenent de la concentració en la que estiga ahí present. Així, per exemple, el que se veu, això és la conca d'un riu, i tot això que vegeu així és una acumulació de sediments, de detrit. I per últim, el que vegeu són com s'aprecia en un el que s'anomenaria una floració de fitoplàncton, com s'aprecia la coloració de les partícules. Val? Així n'hi ha algunes fotos més de detall, simplement perquè comencem a apreciar. Clar, si jo em veig en una aigua d'aquest color, penseu que això és atractiu de cara a un recurs turístic. Sí, per exemple, la platja de Gandia som molt afortunats, tenim unes aigües de molta qualitat, però en la platja de Gandia penseu en algun lloc que puga tindre unes característiques més semblants? Ja veig alguns que diuen que sí. En quin lloc? Venècia. La platja de Venècia, què passa? La platja de Venècia la tenim tancada entre el port i la desembocadura del riu Serpis. Aleshores, s'ajunten distints factors ahir que fan que la qualitat de l'aigua en aquesta zona siga pitjor. Per què? Un dels principals problemes és que el temps que tarda l'aigua en canviar-se, en renovar-se, és més llarg i això permet que els aports de matèria orgànica que arriben des del riu Serpis se vagin degradant i això produeix que jo tinga unes aigües que no són tan transparents com en la resta de la platja de Gandia. Per què? Principalment, un dels factors, per aquesta degradació de matèria orgànica. Així teniu una altra foto on esteu veient, en una altra perspectiva, l'aport de sediments. Diguem-ne que així, aquest tipus de plomes que es dirien, únicament les podem veure quan tenim episodis de pluges torrencials, que així els rius els tenim molt represats, per a un ús agrícola i aleshores habitualment no arriba cabal a la costa, únicament quan tenim un episodi intens de precipitacions. I per últim arribem a l'estrella, el fitoplàncton. No sé si s'arriba a apreciar bé, però així al trencar la ola se veu la coloració que té l'aigua degut al fitoplàncton.
A hores d'ara ja repetí diverses voltes la paraula fitoplàncton, que sé que per alguns igual no és tan coneguda perquè he sentit fins i tot en la ràdio que s'enganxaven al dir fitoplàncton, entonces dic, pues no és tan comú com jo pense, val? Però el fitoplàncton, dit d'una altra manera, podríem anomenar-li col·loquialment algues, val? Aquesta paraula, fitoplàncton, ve del grec, de fitos, que significa planta, i de planctos, que significa vagabund, és a dir, que va deambulant. De forma que el fitoplàncton són aquells organismes unicel·lulars i d'un tamany microscòpic que no estan adherits a cap superfície, sinó que van flotant en l'aigua, van moguent-se. Siga perquè tenen mobilitat pròpia, perquè n'hi ha organismes que tenen flagels i per tant poden anar moguent-se, o siga simplement per efecte de les corrents i el moviment de l'aigua. Així teniu alguns exemples de les formes que poden tindre. Al llarg de la presentació veureu que sempre vaig incluint la font de la informació. Si després, perquè m'han comentat que n'hi ha professors de secundària a la xerrada, si després algú té interès, vos puc passar la presentació o les fonts de la informació, si algú té curiositat. Ai, perdó, no era aquesta la meva intenció. Ai. En aquesta figura, que no sé si s'aprecia molt bé, és per a remarcar quina és la importància del fitoplàncton. I és que, al igual que estem acostumats a estudiar els ecosistemes terrestres i estem molt acostumats a que les plantes són la base de la cadena tròfica, quan parlem d'ecosistemes aquàtics, ja siga marins o ja siga d'aigua dolça, el fitoplàncton és la base de la cadena tròfica. Sense el fitoplàncton no tindríem peixos. Val? Per tant, també és important de cara a la productivitat, perquè jo pugui tindre una pesca saludable, tindré que tindre un primer graó de la cadena tròfica saludable. Val? Al igual que les plantes terrestres, el fitoplàncton, per a ser un productor primari i el primer eslabó, es caracteritza perquè pot fer la fotosíntesi. Val? És a dir, pot alliberar oxigen en aquest procés de fotosíntesi. En les plantes, jo penso que sí, tot el món coneixem que la clorofila A és el pigment encarregat de fer la fotosíntesi i és un pigment de color verd. Però quan estem parlant de fitoplàncton, tenim a banda de la clorofila una sèrie de pigments accessoris. Pensem que el fitoplàncton es va trobar a distintes profunditats, i a distintes profunditats penetren distintes tipus de llum. No? Hem vist l'espectre electromagnètic i quina capacitat de penetració té. Aleshores, el fitoplàncton té una sèrie de pigments que li ajuden a, quan està a distintes profunditats, aprofitar millor la llum que li arriba. Però aquests pigments ja no són verds. Aquests pigments, molts d'ells, són els que s'anomenen carotenoides. Quan dic carotenoides, què vos ve al cap a tots? La zanahoria, que és taronxeta, no? Val, doncs aneu per bon camí. Val? Els carotenoids són el principal grup de pigments accessoris i tenen una varietat de colors. N'hi ha alguns que són marrons, com un que es diu Clara I, si vos dic els noms ja anem a Marte, no? Ja ens anem als fenòmens paranormals d'ahir. No? Per exemple, la fucoxantina, és un pigment que té color marró i que el té un tipus de fitoplàncton que es diu diatomees. Val? Aleshores, cada tipus de fitoplàncton té uns distints pigments. Així teniu un exemple, aquestes botelletes són extractes purs de distints pigments, de forma que el de color verdet són clorofiles, ja siga clorofila A, clorofila B, clorofila C, perquè en tenim de distints tipus, i la resta són altres tipus de pigments, pigments accessoris. Això a què ens porta? A parlar de com influeix en el color el que jo tinga un fitoplàncton o un altre en una quantitat o en una altra. El fitoplàncton, en termes generals, el que va aportar és que l'aigua es vega més verda. Per què? Perquè em dic el pigment predominant quin és?
A veure si esteu tots atents. Quin és el més abundant? Com en les plantes, la clorofila. I la clorofila és verda. Aleshores, en termes generals, quan tenim més fitoplàncton, en lloc de veure aigua blaveta i transparent, veurem una aigua més verdosa, en termes generals. Però què passa en el fitoplàncton? Passa que de vegades poden produir desequilibris que fan que un determinat grup, una determinada espècie, creixca molt més que les restants, aprofitant-se, per exemple, d'un aport de nutrients. Val? Perquè el fitoplàncton, per a créixer, va necessitar llum i va necessitar nutrients. D'acord? On tinc jo més aports de nutrients? En general, a prop de la costa. Per això parlem de que els canvis se produeixen principalment propet de la costa. Aleshores, què passa quan un grup determinat fa el que s'anomena en anglès, que és el terme que normalment s'utilitza, fa un bloom? En castellano, florecimiento, i en valencià jo trobo que seria floració, no? Que no tinc ahí molt clar. Val. Floració. Què passa quan jo tinc una floració d'un determinat grup? Que puc tindre altres canvis de colors. Per exemple, si en la imatge he triat imatges que foren prou visuals, prou impactants, no necessàriament l'extensió és tan gran o no és tan visual, però he tractat d'escollir imatges que es vegeren bé. Ahí tenim un bloom d'un grup de fitoplàncton que són dinoflagel·lats. En concret, d'una espècie que es diu Noctiluca scintillans. I, a mode de curiositat, vos he posat el tamany que poden tindre aquests organismes dels que estem parlant. Hem dit que són microscòpics, però dins dels microscòpics n'hi ha diferents tamanys. N'hi ha el que s'anomena microplàncton, que és el més gran, nanoplàncton, un poc més menut, i picoplàncton, diminut. Val? Aleshores, ací tenim un dinoflagel·lat d'un tamany considerable. Per xicotè que vos parega, és un dels grans. Així, el que se produeix, vegeu el color roig, és perquè té carotenoides de color rogenc i el que s'aprecia ahí és el que s'anomena una marea roja. Val? Però, per a mi encara està més impactant això, perquè aquesta és una imatge de la mateixa espècie, però nocturna. I tota aquesta espècie es caracteritza per un fenomen que es diu bioluminescència, és a dir, té la capacitat de fer llum fosforescent, emetre fluorescència, i clar, allò que es ve a roig durant el dia, no, la foto no és del mateix lloc, però allò que de dia se ve a rogenc, per la nit fa fluorescència. I és molt espectacular, de fet, en alguns llocs on és comú, inclús n'hi ha gent que ix en vaixells com a recurs turístic a veure qui trau la foto més bonica. No? Val. En aquest cas és una espècie que no segrega ninguna substància tòxica, però el tindre un creixement desorbitat pot tindre problemes, perquè, per exemple, si me lleva l'oxigen de l'aigua, perquè si fotosintetitza, està consumint oxigen durant la nit, puc tindre un esgotament de l'oxigen que faça que altres organismes puguen morir. Val? I també per la competència, perquè si es queda en els nutrients, altres espècies de fitoplàncton no van a poder créixer. Però n'hi ha coses pitjors. Bé, així és una curiositat que vos havia posat, perquè vegeu la repercussió mediàtica que té al final el fitoplàncton. La Noctiluca té una cançó i tot. Val? Això que no es veu bé ahir és una cançó de Jorge Drexler que fa una cançó a Noctiluca contant que des de la platja observava com la fluorescència de la mar. He vist una entrevista abans de que cantara i dia que era una meva o algo així, però no era una meva, era fitoplàncton i en concret Noctiluca. Així que si algú busca en YouTube per curiositat la cançó, per favor, no és una meva. Vale. Però n'hi ha coses pitjors, perquè n'hi ha altres espècies que sí produeixen substàncies tòxiques. El que teniu ahir és d'una notícia que ha estat durant diversos mesos, durant aquest estiu, en la premsa internacional. No sé si algú haurà arribat a llegir alguna notícia, però el que esteu veient és de les platges de Florida. Quan dic Florida, suposo que tot el món s'imagina també algo similar a Gandia, no? Platges boniques, aigües transparents i turisme.
Doncs tot aquest estiu han estat durant diversos mesos en un bloom d'un altre dinoflagel·lat, que en aquest cas es diu Karenia brevis. Però la diferència és que Karenia brevis hi produeix substàncies tòxiques i ha ocasionat una gran mortalitat de peixos. Jo no sé si se veu bé, això és un mero, i vegeu el tamany de l'espècie que està afectada. Però tot això que vegeu per ací, que pensa que no té molt, massa bona resolució a la pantalla, però són peixos més menuts que s'han acumulat morts també ahir. Clar, en el moment en què jo tinc això, també vaig a tindre males olors per la degradació de la matèria orgànica, se va alliberar metà, se va alliberar sulfídric i tot això fa mala olor. A més, això, per exemple, també produeix determinades substàncies que quan el vent esparceix l'esprai de les oles, el que produeix són també substàncies que són irritants per al sistema respiratori. Aleshores, gent que està més delicada de salut, gent asmàtica, produeix un problema. Aleshores, se podeu imaginar en estiu cancel·lacions hoteleres i de tot. Val? Aleshores, que el fitoplàncton és molt important perquè és productor primari i sosté el sistema pesquer, però necessitem tindre una vigilància i un control per a saber com evoluciona, perquè pot derivar-se en situacions complicades. Així teníeu una imatge de la Karenia. Si us fixeu en el tamany, aquesta arriba només a 45 micres, l'altre fins a 200, o sigui que l'altre, el Noctiluca, per això vos dia que és gran. I ahir vegeu la turbietat de l'aigua, vegeu com no està en absolut transparent. Val, necessitem tindre un control, necessitem conèixer què passa en el fitoplàncton, de quina manera ho fem. La manera tradicional, diguem-ne, ha sigut el mostreig en camp. És a dir, jo he d'eixir a la mar i prendre mostres per a saber què passa. Però clar, si el treball de camp en terra és dur i complicat, en la mar és més dur, més complicat i exigeix més recursos econòmics i també exigeix més temps. Així, per exemple, el que vegeu és una xarxa molt gran, perquè és la que s'utilitza en un vaixell oceanogràfic. Val? És una malla en la qual simplement va arrastrant-se i el fitoplàncton va quedar acumulat en el depòsit que té al fons de la malla. Aleshores, el que entra també depèn del tamany de malla que tinguem. Moltes vegades se fiquen dos malles per a classificar en funció de tamany. Diners, complex i sobretot molt de temps. Si jo vull estudiar àrees grans, vaig a estar molt de temps recorrent en el barco per a poder adquirir la informació. I ahí tenim una altra cosa més complicada. Si jo tinc un bosc, i estic parlant de l'ecosistema terrestre, doncs els pins, les carrasques, creixen a una determinada velocitat. I jo puc anar a mostrejar avui o l'any que ve, i excepte canvis dramàtics com un incendi, no haurà canviat molt, veritat. Haurà pogut créixer alguns centímetres, però en general me vaig estar trobant en el mateix. Penseu que un organisme tan xicotet com el fitoplàncton vaig estar en la mateixa situació? Aquests organismes tenen un cicle de vida molt curt i molt ràpid. I jo puc prendre una mostra avui i demà que hagin canviat absolutament les condicions. Aleshores, és un factor molt important a tindre en compte. Si jo vull detectar me criden per telèfon, n'hi ha una taca, es veu l'aigua de color, vine a veure què és el que passa. Entre que te criden, si se tarden dos dies en organitzar, la taca pot haver desaparegut, perquè els canvis són molt ràpids. Aleshores, com podem solventar-ho? Pues, ahí ve l'altra part, el tema que vos estava dient, els sensors remots. Com observar-ho des de l'espai i com ens pot ajudar? Aleshores, això seria el que s'anomena una aproximació sinòptica. Sinòptica és que jo puc observar al mateix temps una superfície molt gran al mateix temps, de forma que jo la informació que tinga serà d'aquest mateix moment. Això en el vaixell no puc aconseguir-ho. En el vaixell tinc que anar fent el traçat, anant, tornant, la tripulació tindrà que parar, tindran que hi haurà descansos, turnos de treball, molt més complicat.
Aleshores, per ajudar-nos, avui en dia som molt, molt afortunats perquè tenim una eina que es diu teledetecció. I igual que hem sentit parlar tots dels satèl·lits que s'utilitzen per a la meteorologia, no? Tots estem acostumats, quan posem el temps en les notícies, ens parlen del satèl·lit tal, el satèl·lit qual. Val. Els satèl·lits també es poden aplicar per a monitorejar què passa en l'oceà. I ahí tenim dos tipus de satèl·lits que van tot el temps observant-nos. Satèl·lits poden ser geoestacionaris o poden ser satèl·lits d'òrbita polar. Per explicar-ho, jo penso que el millor és veure-ho... Està en anglès el vídeo, però l'important és observar la imatge. Val? Tenim satèl·lits polars, satèl·lits geoestacionaris. El que va a canviar, en aquest cas, per exemple, és un satèl·lit geoestacionari. És a dir, durant tot el temps va estar monitoritzant el mateix punt de la Terra. Vaig estar observant tot el temps la mateixa superfície. De forma que va girant a mesura que gira la Terra per anar seguint aquest punt tot el temps. I ara entra en joc el que seria un satèl·lit polar. El satèl·lit polar, com el seu nom indica, va a fer la ruta per els pols. I en aquest cas va anar recorrent distintes franges fins a completar tota la Terra. En el vídeo heu vist simplement un satèl·lit com a exemple de quina ruta fa, però com es podeu imaginar, la carrera espacial s'aplica en tot, no sols per anar a Marte, val? Sinó que la carrera espacial també aplica a que totes les agències espacials volen tindre els seus instruments de mesura i de vigilància. Aleshores, teniu ací distintos exemples, no estan tots els que són, però teniu alguns que són de la NASA, de l'Agència Espacial Europea, i en concret l'exemple que anem a utilitzar en la presentació i totes les imatges que aneu a veure són del satèl·lit MODIS, bueno, el satèl·lit AQUA de la NASA. Val? Eixe satèl·lit és un satèl·lit d'òrbita polar. Val? Este vídeo sí que no té veu. Aleshores, el que esteu veient és com en la seva òrbita polar el que està fent és completar tota la superfície de la Terra. De forma que en un dia és capaç de fer dos passades completes. Val? Això que estem parlant dels geoestacionaris i dels polars és molt important perquè n'hi ha un factor que són els núvols. Val? Els núvols van afectar la capacitat d'observació. Entonces és molt important que jo puga tindre quanta més freqüència d'imatges millor, perquè si en un moment donat la cobertura de núvols m'impedia veure una zona, la següent imatge a lo millor ja està despejat i puc tindre la informació d'eixe dia. Per tant, tots busquen que el satèl·lit tinga les millors prestacions possibles i en aquest sentit les prestacions passen per freqüència de pas, per l'escala, perquè hi haurà satèl·lits que tinguin una resolució, per exemple, de 4 quilòmetres per 4 quilòmetres, és a dir, els satèl·lits, la informació ens les van a traure en el que s'anomena píxels. Un píxel és un quadrat, com en l'ordinador, com les imatges d'ordinador. No? Un píxel, n'hi ha satèl·lits que la seva resolució és de 4 quilòmetres per 4 quilòmetres. N'hi ha altres que és d'un quilòmetre per un quilòmetre. N'hi ha altres que arriben fins a 20 metres. Aleshores, quan una major escala, més detall d'informació vaig a poder tindre. Però clar, així és com tot, no? Quan més sucre, més dolç, però moltes vegades no té que triar perquè si no les coses, el pressupost es dispara. Val? Aleshores, jo tinc que buscar un equilibri entre la freqüència de pas, o sigui, la freqüència temporal, entre l'escala de la imatge i una altra cosa que és quanta informació agafa. I aquesta informació que s'agafa és el que són les distintes longituds d'ona. Tornem al principi de la presentació. Hem començat dient que de l'espectre electromagnètic
tens distintes profunditats de penetració segons la longitud d'ona. Aleshores, és molt important poder estudiar què passa en distintes longituds d'ona, perquè això és el que ens va permetre després obtindre informació. Val? Aleshores, ahí teniu un exemple de quines són les bandes de l'espectre electromagnètic que, de les que pren mesura el MODIS. Val? Per si algú té curiositat, n'hi ha moltes de les imatges que són d'accés gratuït, val? Sobretot les que no són d'una molt alta resolució espacial. Val? Són de difusió gratuïta, ací teniu l'exemple de les que s'obtenen de NASA, perquè són les que estem utilitzant per a la presentació, però a l'Agència Espacial Europea també podríem accedir i obtindre distintes imatges. Per fer-ho molt simple, me va agradar esta frase, que l'he ficada en anglès per citar textualment a l'autor, però si recordem quin pigment era el que tenia el fitoplàncton majoritàriament, clorofila, de color verd, que ja se'n van adelantant per ahir, de color verd. Vale, doncs de forma simple podríem dir que a més color verd, més fitoplàncton. Sí? Vale, doncs, això és la norma general. En què es tradueix això? Això ja són productes satelitals. Així estem observant l'oceà des d'un satèl·lit, en concret des del MODIS. Què estem observant? Així en concret estem observant el que absorbeix el fitoplàncton, que hem dit que té molta clorofila i que és de color verd. Per tant, el que podem veure és que les zones en color verd són aquelles zones que tenen més quantitat de fitoplàncton. Així tenim l'escala, que no sé si s'acaba d'apreciar, però els tonos rojos serien, en aquest cas, els que ja tenen encara més fitoplàncton. Val? Per què en roig? Perquè se segueix l'ordre de l'espectre electromagnètic des dels morats fins als rojos. Val? El blau seria quan el component principal és aigua, el verd quan tenim fitoplàncton i comencem cap al roig quan la concentració de fitoplàncton és més alta. Quines zones tenim que són les més productives? Recordem el títol de la presentació, no? Ecosistemes costaners. Aleshores podem veure que és en totes les zones costaneres on podem estar trobant quantitats més grans de fitoplàncton. Els motius són dos. Un, el que vos he dit, des del continent anem a tindre els aports, siga principalment per els caudals de rius, però també tenim aportacions difuses. Quan jo tinc un aqüífer, per exemple, a la platja de Gandia, tot el món coneix la platja de la Uir, veritat? La platja de la Uir també té un valor molt important perquè és la principal zona de descàrrega de l'aqüífer de Gandia. Una zona de descàrrega de l'aqüífer significa un aport d'aigua dolça. Aport d'aigua dolça vol dir nutrients. Nutrients vol dir que pot créixer el fitoplàncton. I si pot créixer el fitoplàncton també podem tindre pesca. Val? Aleshores, els aports difusos per les aigües subterrànies o també per l'escorrentia superficial quan tenim pluja. Però ahir vegeu zones que són més extenses que altres i zones molt localitzades. L'altre component molt important és quan tenim una massa d'aigua freda del fons que fa un efecte d'aflorament a la superfície i aquesta aigua va també molt carregada de nutrients. Per això determinades zones són molt productives, sí? Que no és el cas del Mediterrani. El Mediterrani és un mar oligotròfic. Oligotròfic vol dir que té poques nutrients, vol dir que en general té poc fitoplàncton. Vol dir que per això tenim el color tan blavet de les aigües. Val? Així teniu una altra imatge que és la mateixa que la d'abans, però focalitzant en la nostra terreta. No? I com podem veure, doncs, prop a la nostra costa n'hi ha alguns nuclis en verd, que són les zones en més quantitat de fitoplàncton. Si ahir li farem més zoom i ens posarem a estudiar-ho millor, jo no sé si se veu el verdet d'ahir, no? Probablement podríem anar associant-ho a llocs com, per exemple, l'Albufera. Sabeu que l'Albufera vertix les aigües a través de les goles, la gola de Pujol, etc., que connecten en la mar, doncs és un gran aport de nutrients. Aleshores, en aquestes zones, són zones on jo tinc un color més verd perquè tinc més fitoplàncton. Però els productes satelitals estan bé perquè
ens donen un gran rang de paràmetres que podem estudiar. El fitoplàncton és un dels més importants, però com hem dit abans, al començar, en les zones costeres també és molt important el que passava en el que anomenem cidom, que era aquesta matèria orgànica colorejada, i el que passa en el detrit, la matèria mineral. Això també es pot observar per via satèl·lit. I si observeu, la distribució és, en general, molt semblant a la del fitoplàncton. Val? És la mateixa, la imatge és de la mateixa data. Si a cas té una, l'efecte en aquestes àrees, diguem que és més reduït, està més restringit encara a la zona més costanera. Aquesta seria una altra imatge. Val? Això són coeficients d'absorció, però jo també puc monitoritzar directament clorofila A. Per què clorofila A? Perquè qualsevol text que llegiu o qualsevol notícia que sentiu sobre oceanografia, s'utilitza la clorofila A com a un indicador de quant de fitoplàncton tenim. Aleshores, el producte clorofila A va tindre un aspecte molt semblant a l'absorció del fitoplàncton. Així teniu la imatge en més detall. I així, perquè el que teniu abans són imatges, són productes transformats. No vol dir que es vegi així en el satèl·lit, sinó que s'han fet una sèrie de càlculs per arribar a aquesta escala. Com es veuria des del satèl·lit en el que es diu color real, true color? Val? En color real tindríem una imatge semblant a aquesta. Jo penso que s'aprecia prou bé les diferències, no? Eixe color blavet, bueno, blavet però que no és tan blavet, no? O sea, no és com el blau de la mar, sinó que té un blau verd més intens. Això correspon perquè ahí tenim una floració de fitoplàncton. I en canvi, enfront, podeu veure com arrimaet a la costa es veu el color marró de sediments. Eixa és la imatge tal qual, sense tractament. Val? Aquesta imatge és molt llamativa, perquè és el riu Ganges, podeu imaginar-se, a més, la magnitud. No? No és el mateix quan parlem de rius de poc cabal que quan parlem de rius d'un important cabal. La zona d'influència pot ser prou gran. I en què es tradueix tot això? Això, per portar-ho al que és el meu camp d'investigació i contar-vos un poquet de la feina que fem, com ha dit Lluís, jo estic en col·laboració des de fa uns anys en la Universitat Autònoma de Baja Califòrnia, en Mèxic. En mi treballa Jesús Aguilar, que està ací en el públic, i com a part de la seva tesi doctoral, una de les publicacions que es va traure és esta d'ací, la qual la vam realitzar en la península de Yucatán. No sé si dic península de Yucatán, si vos sona i la identifiqueu, però en cas de que no, si dic Cancún, segur que sí, no? Val. Aleshores, el que ens vam plantejar és aplicar aquestes eines a una zona molt turística com és la zona del Mar Carib, en Mèxic. Val? Així teniu el que és la conca, val? El Mar Carib, dalt el Golf de Mèxic, i la zona d'estudi que ens vam plantejar és esta de la península, on tenim al nord Yucatán, a la dreta l'estat de Quintana Roo i a l'esquerra l'estat de Campeche. I bé, destins turístics coneguts seria tota la zona de Cancún, Ribera Maya. I al nord podeu veure el que seria Holbox. Vos sona Holbox? Sí, perquè si algú va a Cancún, que fas una escapadeta hasta Holbox, que és una illa paradisíaca. Val? És molt bonic. Aleshores, en una zona com eixa, el turisme és tan important com ací i, a més, es promociona molt la transparència de les aigües. Aleshores, és molt important conèixer i fer un seguiment perquè, a banda, hi ha una altra cosa que pot passar, que és el tema que no he anomenat fins ara. Quan parlem de les toxines, les imatges que vos he tret abans dels peixos morts, aquestes toxines, on es poden acumular, és també en els bivalves. Mejillons, etc. Clòxines. Ja he vist el castellanisme. Les clòxines. Aleshores, quan jo tinc productes de marisc que són consumits,
n'hi ha controls molt estrictes també per a saber si tinc una floració de fitoplàncton que puga ser tòxic, perquè si no, els mol·luscs acumulen i quan ens humegem ens podem intoxicar. Aleshores, en aquesta zona és molt important, a banda de per el turisme, perquè n'hi ha cultius de mol·luscs i se consumeixen en la restauració local. Val? Aleshores, això són imatges d'un producte que vàrem elaborar, que li vam anomenar índex de propietat òptiques, que no entra a comptar en més detall, però de forma resumida vos diria que apliquem el mateix criteri que abans. El color blau és aigua, el color verd augmenta la concentració de fitoplàncton i quan més roget, més fitoplàncton tinc encara. Aleshores, ací hi ha una cosa curiosa i interessant, que és que a pesar de que en la zona de Cancún i tota aquesta àrea que és la Riviera Maya, és l'àrea que, diguem, més problemes podria tindre. Per què? Pues perquè és l'àrea en què tot aquest desenvolupament turístic, que s'ha fet en molt poquets anys, ha fet que no es desenvoluparen les infraestructures de tractament de l'aigua necessari. Molta de l'aigua residual ací va a fosses sèptiques. Clar, fosses sèptiques que ací tenen un agravant, i és que és un ecosistema càrstic. La paraula càrstic, el Mont Duber, per exemple, tenim un relleu càrstic. Quan tenim un relleu càrstic significa que la permeabilitat és molt alta, és a dir, la velocitat en la que l'aigua subterrània atravessa aquest tipus de material és molt ràpid. Aleshores, si jo ajunte fosses sèptiques en càrst, el resultat és que de la fossa sèptica al càrst i del càrst a l'oceà és rapidíssim, no n'hi ha cap protecció ahí. Aleshores, a priori, podríem esperar que tota aquesta zona, que és la que més desenvolupada està urbanísticament, a més estudiarem períodes concrets de l'any, que són els que tenen més ocupació, no?, turística. I la sorpresa és que la seva qualitat de l'aigua és molt bona. I la resposta és que, si tornem a la imatge de darrere, no sé si s'heu fixat, que es veu que n'hi ha un canal de connexió, que es diu el canal de Yucatán, entre el mar Carib i el Golfo de Mèxic. Val? Ahí n'hi ha una corrent permanent. Què fa aquesta corrent? Que aquell fitoplàncton que es podria desenvolupar en tota aquesta costa est puga desenvolupar-se ahí, però siga traslladat per les corrents cap al nord. De forma que al final les zones que es veuen en problemes, en aquest cas, no són les turístiques i poden seguir gaudint del seu producte de platja i sol. Sin embargo, altres zones no són tan afortunades. En aquesta zona del nord, per exemple, tenim activitat ganadera, ramaderia. La ramaderia, per escorrentia superficial i també subterrània en aquest cas, és un aport de nutrients. Però en aquest cas ja la corrent no fa aquest efecte de dilució i és ahí on més problemes es donen d'aquest tipus de floracions de fitoplàncton. Aleshores, diguem que tot això que vos he estat contant de com estudiar el color de l'oceà des del satèl·lit és important perquè ens permet analitzar situacions com aquestes, ens permetria fer un seguiment temporal en una alta freqüència, i en el moment d'observar-se un canvi, una anomalia, podem, ja ho hem detectat, ara si és necessari, anem a camp. Perquè anar a camp contínuament és inviable econòmicament. I això és el suport per a la gestió que és molt útil. Val? I per acabar, ja en queden un parell de diapositives únicament, sols volia dir-vos que a banda d'això que estem estudiant, com que últimament canvi climàtic és la paraula de moda, volia mostrar-vos també algunes altres aplicacions que tenen els productes satelitals. I en aquest cas és per parlar-vos del flux de carboni. Jo no sé si heu sentit que els boscos són el sumidero del CO2, del diòxid de carboni que estem emitint els humans en els cotxes, en les fàbriques, etc. Però el fitoplàncton és l'altre 50%, ni més ni menys. El fitoplàncton constitueix el 50% de la capacitat que té la Terra
d'absorbir el CO2. Aleshores, és molt important el seu paper en el cicle. El que fa el fitoplàncton és, a més, que a l'incorporar el CO2, el que permet és incorporar-lo en les seues... Ai, la conxa, com es diu la conxa? La càscara? La closca? La closca? A l'incorporar-lo a la closca, val, que seria la calcita, principalment un tipus de fitoplàncton que són els cocolitofòrids, val, l'incorporen a la closca i quan ells moren s'acumulen al fons, de forma que el sediment marí és un gran lloc on depositar tot aquest CO2 que va capturant el fitoplàncton. I això també ho podem observar des de satèl·lits. Val? En aquest cas, els colors més blaus, més... Sí. Val? O sigui, el lila és el color que té menys quantitat d'aquest carbon inorgànic, d'aquesta calcita. Val? Anem a posar la imatge d'Espanya, que es veu en millor resolució. Aleshores, és molt important el veure ahir que en aquest cas no s'acumula en zones profundes, sinó que on s'acumula principalment en les zones costeres. Per què? Perquè tenim una major font, però també perquè si anem a grans profunditats, el que passa és que, degut a la pressió, es tornaria a dissoldre. Val? És a dir, és un cicle prou complex, però a grans trets el que podem remarcar és el seu important paper com a sumidero del diòxid de carboni. Aleshores, els satèl·lits ens permeten distintes aplicacions que al final ens porten a una visió sinòptica de tot el nostre planeta. Ahí teniu una imatge per concluir que es reflecteix una imatge de tot el planeta en un mateix instant, visió sinòptica. Som capaços d'observar-lo tot al mateix moment. I en això concluiria el que volia contar-vos i ja quedo a la vostra disposició si teniu qualsevol dubte que siga capaç de resoldre. Espero no haver-me enrotllat molt. Fernando. Sí. Ahí depèn, perquè cada agència, de fet, n'hi havia una altra imatge que dubtava si ficar bola o no. Sí, clar, és a dir, n'hi ha una altra pàgina que em sembla prou interessant, però jo tinc que tallar per algun lloc, que està molt bé perquè et treia tots els que estan en òrbita en aquests moments i quina òrbita estan generant, perquè òbviament és molt important aquest factor. Sí. Visualmente en estos mapas Moody, sí, me da más la impresión que ve de una distribución costanera, sobre todo los primeros que hemos dado, sí, que es una distribución de paralelos, como dijéramos, vemos el verde más en los paralelos tal, así que, por lo menos visualmente. Y tiene usted mucha razón, porque también ahí hay un componente. Hay un componente que es el componente latitudinal, de forma que según en la latitud que estemos, a ver, igual que en tierra tenemos estaciones, en el mar también hay estaciones. Igual que aquí tenemos árboles caducas que llega el otoño y les caen las hojas, digamos que en el mar también hay estaciones. De forma que esas imágenes que son de un momento concreto, que es septiembre, para algunas latitudes es el momento más productivo y para otras latitudes es el momento de menor cantidad de fitoplancton. Entonces, sí es verdad que, aparte de las zonas de contacto con la costa, hay otros factores que influyen, como la latitud. Si cambiáramos a otro momento, probablemente esa distribución sería distinta, porque pues, en verano, latitudes altas, días largos, más fitoplancton porque tenemos más luz, ¿vale? En cambio, en latitudes bajas, al contrario, ¿vale? Bueno, o sea, en el otro hemisferio.